Hola, què tal? L'escalada de casos de coronavirus no para de pujar. La situació es transmet a l'atenció primària. Des dels sindicats es denuncia que falta inversió i l'administració diu que s'han posat recursos per pal·liar el problema. Aquest és el tema de portada d'avui dimarts 25 de gener, però tenim altres notícies en titulars. L'Assemblea General de la PDE debatrà el projecte de Cercosa el 26 de febrer. Joan Antoni Panisello ha deixat clar que la plataforma rebutja frontalment la construcció de més assuts al riu i que este serà un dels temes de la pròxima assemblea. La Terra Alta reactiva l'Associació de Restauradors per completar el Pla de Desenvolupament Turístic. L'entitat treballarà amb un calendari potent d'activitats gastronòmiques i per formar part dels paquets turístics. I al temps dels esports els parlarem d'handbol amb l'empat a 25 de les Ampostines contra el Castelló i també de futbol sala amb el derbi comarcal del Montsià entre l'Amposta i la Sénia amb victòria per als de la capital del Montsià. Bé, un dia més hem de parlar de víctimes mortals a causa de la pandèmia. Les últimes 24 hores, Salut ha declarat una mort més a les Terres de l'Ebre i ja en són 223 des del març del 2020. A més, les últimes hores s'han sumat 951 casos positius confirmats per PCR o test antígens. Amb aquestes dades ja són 36.191 les persones que han patit la Covid a les Terres de l'Ebre. L'única dada positiva és que hi ha 6 ingressats menys als hospitals ebrencs i ara mateix en són 45. Pel que fa al risc de rebrot un dia més, hem de parlar d'una pujada, esta vegada de 280 punts, fins a arribar quasi als 6.000 i la velocitat de contagi també creix 3 centèsimes fins a 1,16. La darrera dada d'incidència a 7 dies és de 2.833 casos per 100.000 habitants i el 17,5% de les proves que es fan surten positives. Quant a les dades de vacunació, més de 73.000 persones ja han rebut la tercera dosi de la vacuna d'un total de 141.300 amb la pauta completa. I la sisena onada impacta directament en l'atenció primària. Els sindicats anuncien que falta més inversió per a aquests centres i que estan lluny del 25% de la inversió que recomana l'OMS per mantenir un bon estat del sistema sanitari. Des de la Direcció d'Atenció Primària diuen que s'han posat recursos els últims mesos. També hem parlat amb alguns usuaris. Tot això ens ho explica David Benito des de Tortosa en la següent notícia. Saturació als centres d'atenció primària en aquesta sisena onada de la pandèmia. Els motius són la falta de personal i la falta també de recursos de les retallades que encara no s'han revertit a dia d'avui. El personal sanitari demana paciència a la ciutadania i també més recursos en aquesta atenció primària. El nombre de positius per coronavirus no para de créixer i tota la pressió assistencial recau en els centres d'atenció primària. La majoria de casos actuals són lleus, però són moltes les visites que aquests centres acaben atenent diàriament. Alguns usuaris afirmen que la saturació acaba afectant en temes com la tramitació de les baixes per Covid. Em trobo que estaven bastant col·lapsats, perquè per almenys al meu alrededor sí que n'hi ha hagut casos i, per exemple, al moment de donar les baixes laborals i tal, ha sigut un caos. Podia trigar inclús una setmana. I quan te venen a atendre, doncs, pots estar 3 hores aquí, esperant-te. Sí, està molt col·lapsat. Tot i això, els mateixos pacients acaben reconeixent que la situació és complicada i recorden que cal tenir paciència. Suposo que fan el que poden dins de les mancances que poden tindre, i després està per que la gent tingui la paciència necessària per a poder respondre. T'atenen bé, fiquen totes les forces a vides i per haver, el problema és el que és. Ara tots estem saturats, tots estem, anem més als punts aquests, precisament per la temor i pel respecte que li tenim al dit Covid, i això ens condiciona a tots. La directora d'atenció primària a les Terres de l'Ebre, la doctora Maria Ferrer, assegura que l'administració ha posat recursos per pal·liar els impactes als centres ambulatoris. La veritat és que la mateixa administració ha posat recursos tant en forma de contractació fins on ha sigut possible, però també doncs, intentant millorar una mica doncs, el preu d'aquests doblatges que es fan doncs, contratorn no?, pels professionals. Ferrer ha insistit en la necessitat de reforçar el sistema sanitari al seu conjunt, tot i la tenacitat del personal. Evidentment, l'atenció primària sola no fa res, no? Som un sistema de salut i, per tant,
tot ha d'anar, no, en consonància, no? Per tant, no es pot reforçar només una part del sistema, sinó que ha de ser tot el sistema el que estigui reforçat. Tot i això, doncs, aquesta pandèmia ens ha ensenyat, ens ha ensenyat com són de flexibles, com són d'improvisadors, no? A l'hora de fer front als diferents reptes que ens van presentant. Tot i això, encara no s'ha reforçat l'atenció primària com caldria. La presidenta de la Junta de Personal de l'Atenció Primària Terres de l'Ebre i delegada d'UGT, Cinta Villó, ha denunciat que encara no s'han revertit les retallades a la sanitat. No hem d'oblidar que mos ha agafat molt mal dotats de personal degut a totes les retallades que van lleure en sanitat, retallades que no s'han recuperat, tant a nivell d'atenció primària com d'hospital, però l'atenció primària va patir moltes retallades. Ara, al lleure una pandèmia, doncs això encara ha sigut més complicat. Tothom se n'omple la boca, com he dit diverses vegades, que l'atenció primària és la... No? És el pilar fundamental de la sanitat, que és la porta d'entrada, però realment a l'hora de dotar-li recursos segueix sent insuficient. Villó ha recordat que les Terres de l'Ebre és un territori assistencial molt gran i que cal retornar a la situació anterior a les retallades. La part territorial ens agafa des de Flix fins a l'Ametlla, fins al Canà, que és un territori gran, que sí que hi ha poblacions que són... més petites, i demanem que totes les retallades que van patir, sobretot els llocs de més ruralitat, se recuperen totes. I el sindicat CGT ha reclamat una unitat per tractar els pacients amb Covid persistent. Es tracta d'aquelles persones que, passats uns mesos, encara pateixen símptomes de la Covid, com poden ser la fatiga, l'ofec o dolors musculars. Es calcula que a les Terres de l'Ebre prop de 3.600 persones podrien patir aquesta situació. Laura La Cueva és una jove tortosina que des de fa un any i tres mesos arrastra els símptomes de la Covid-19. Estic lluitant contra el Covid persistent ja fa un any i tres mesos. Seguim batallant en els símptomes persistents. De primeres vaig tindre una inflamació al nervi vestibular que va de l'orella al cervell, produint problemes de vertigen, d'equilibri, i bueno, llavors se me va sumar que quan me vaig aixecar del llit pues, tenia un cansanci enorme, una fatiga i taquicàrdies a petits esforços. Llavors m'ha tocat anar-ho treballant a poc a poc per anar-ho millorant. I en això també, després, quan ja ho hem anat treballant, hem vist que a nivell neurològic s'ha quedat doncs, bueno, dificultat a l'hora de captar la informació i recordar determinades coses. I no només això, sinó que a part una intolerància a determinades llums, que es diu intolerància autocinètica, que ve degut a doncs, tot el que ha produït no el Covid a nivell neurològic. És el que es coneix com Covid persistent, quan els símptomes d'aquest virus es cronifiquen. Es calcula que un de cada 10 pacients que han patit la Covid-19 encara tenen símptomes 3 mesos després de passar la infecció. A les Terres de l'Ebre, alguns dels afectats han recorregut al sindicat CGT per demanar ajuda. En el meu cas, no, m'he trobat que he tingut que buscar-me la vida per intentar donar en un diagnòstic determinat i un tractament que m'ajudés, no, a sobrepassar o a treballar aquests símptomes. Crec que una unitat multidisciplinar en diverses àrees, no? I que se portés al pacient d'una manera localitzada, inclús a la teva pròpia terra, no? I que te poguessin portar dins d'un equip en què hi haguessin diverses variants, diverses àrees, no? Dins de la salut, pues, crec que ajudaria molt a qualsevol dels pacients que ho patim. El sindicat reclama aquesta unitat de Covid persistent perquè els ebrencs amb aquesta síndrome puguin rebre un abordatge integral. Perquè hi hagi una unitat funcional que, en què puguin fer cap tots aquests pacients, per a, bueno, pues que hi hagi professionals que sàpiguen realment tota la sintomatologia que descriuen tots aquests pacients i que sàpiguen també, o potser, derivar-los a unitats especialitzades on puguin d'alguna manera identificar bueno, i valorar la sintomatologia que tenen aquests pacients i sobretot acompanyar-los i ajudar-los, però no només des del punt de vista assistencial, sinó també l'acompanyament potser psicològic. El perfil de persones amb Covid persistent són dones d'edat mitjana, amb símptomes com la fatiga crònica, l'ofec o falta d'aire, mal de cap o dolors musculars. Des de l'inici de la pandèmia, les Terres de l'Ebre han registrat 35.000 positius, dels quals 3.500 podrien tenir aquests símptomes persistents. La Generalitat ha anunciat l'aixecament a partir de divendres de gairebé la totalitat de les restriccions vigents actualment contra la Covid, a excepció del tancament de l'oci nocturn. Així s'eliminarà la limitació de 10 persones en les trobades socials i també s'acabaran les limitacions d'aforaments i horaris vigents.
Aquestes limitacions afectaven sectors molt perjudicats per la situació sanitària com la restauració, la cultura, els gimnasos, els parcs d'atraccions, a més dels actes religiosos i les cerimònies civils. En canvi, l'oci nocturn continuarà tancat. Al voltant de què fer amb el passaport Covid, la Generalitat encara ha de rebre un informe del Comitè Científic Assessor. Altres comunitats autònomes, com és el cas del País Valencià, Astúries o Cantàbria, ja han anunciat que deixaran de demanar-lo. I tenim més temes. La Plataforma en Defensa de l'Ebre dedicarà una part de la seva Assemblea General a debatre sobre el projecte de Cercosa, que preveu fer tres ajuts amb tres centrals hidroelèctriques a Garcia, Benifallet i Campredó. Un dels portaveus, Joan Antoni Panisello, ha deixat clar que la PDE rebutja frontalment la construcció de més ajuts al riu i que este serà un dels temes de l'Assemblea General, que finalment serà el 26 de febrer. Per què? Perquè nosaltres, com a moviment social, el que fem és explicar a la gent, passar un balanç de lo que han fet, de lo que farem, de lo que preveiem que ens pot vindre, i evidentment el tema dels ajuts serà un punt. No? Ja vull adelantar que el dia 26 de febrer serà l'Assemblea General de la Plataforma de Defensa de l'Ebre a l'Auditori de Felip Pedrell. No? I allí, repeteixo, hi haurà un punt que tractarà els ajuts. No el tractarem nosaltres, el tractaran experts, el tractaran tècnics, i allí donaran la seva opinió des del punt de vista tècnic. I llavors la gent pues, que prengui la decisió que hagi d'aprendre. I repeteixo, i jo animo aquí a la gent que el dia 26 de febrer vinguin a l'auditori perquè allí s'explicarà en pèls i senyals. Ojo, i pot vindre també gent que estigui a favor. Allí una assemblea oberta, després se dona la paraula a la gent i si algú està a favor i vol defensar el projecte, que vingui que el defensi. On això cap problema. A més, este dijous la PDE dedicarà una xerrada informativa al projecte dels ajuts amb el geòleg Álvaro Arasa. De fet, Panisello ha repassat la història del projecte amb veus contràries abans de la creació de la PDE. En este sentit, ha recordat que fa uns anys també van intentar camuflar els ajuts dins d'un projecte de navegació fluvial. Hem vist que, per exemple, al febrer del 98 ja es va intentar, al febrer del 2000 també es va intentar, al febrer, llavors no estava a la plataforma, vull dir que encara no estava a la plataforma. I, bueno, i sempre hi ha hagut una posició frontal per part de les comunitats de regants, inclús de la Generalitat i de moviments ecologistes. No? Després, aquests últims anys també s'ha intentat colar aquest projecte a través del Consell Econòmic i Social. Després també hem camuflat dins d'un projecte de navegabilitat que va fer la Càmera de Comerç, que és un projecte molt ambiciós, que nosaltres ho vam veure i ens va agradar, però que vam veure els ajuts ja vam dir que no ens agradava. No? I, bueno, i sempre és un projecte que, com ells ja preveuen que no hi ha consens al territori, sempre el porten envoltat d'inversions. La PDE creu que els ajuts retindran aigua i sediments i que l'elevació de la làmina d'aigua crearà una falsa imatge sobre el cabal del riu, que pot justificar futurs transvassaments. Segons Panisello, el projecte de Cercosa no és el tipus d'inversions que necessiten les Terres de l'Ebre. No és una inversió per a les Terres de l'Ebre. Una inversió per a les Terres de l'Ebre és Sauca, és Clonospan, el Javil, el Floret, això sí que són inversions per a les Terres de l'Ebre, que són inversions palpables, reals, que donen llocs de treball, donen feina a altres empreses auxiliars perquè també puguen treballar, i això és riquesa per al territori. Posar ajuts al riu per al territori, nosaltres no creiem que sigui massa riquesa. El portaveu ha lamentat que es vulga culpar la PDE del possible fracàs de Cercosa, que fins ara ha vist com el seu projecte es frenava a la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre. També ha explicat que els membres de la PDE han rebut pressions, així com una certa agressivitat mediàtica des que l'empresa té un nou responsable de comunicació. El que no pots fer després és que te truquen, t'envien whatsapps, intentant explicar-te el projecte, perquè com si et volguessin convèncer, això, nosaltres ens hem impressionat. És que ni en els temps més durs del trasbassament i d'altres històries més dures que han passat a la plataforma, mai ens havia passat això. Cercosa, en aquest cas, s'ha sabut moure, s'ha dotat d'un cap de premsa que potser abans no tenien o potser no tenien el que tenen ara i, bueno, i la veritat és que s'ha accentuat molt aquesta pressió, cosa que abans no, en altres coses no passava. No? Però sí que hi ha hagut una pressió mediàtica molt forta per part d'algun sector de la premsa de Brenca. I us expliquem també que el Departament d'Acció Climàtica ha anunciat la inversió de més de 500 milions d'euros per al desenvolupament de la xarxa de regadius. Amb esta dada es donarà el tret de sortida a les obres de la xarxa secundària del regadiu Xerta-Sénia amb 3.300.000 euros enguany.
Els últims anys, la comunitat de regants, les cooperatives, altres agents promotors del sector agrari i el departament han fet una tasca de promoció d'aquest regadiu que ha permès fixar l'aportació econòmica dels regants al cost de la inversió del regadiu. Així, un cop acabades les obres de la xarxa de transport i primària d'una part del Xarta-Sénia i atenent el nivell d'adhesió del regant, s'iniciaran les primeres obres de la xarxa secundària per fer arribar els pròxims anys l'aigua de rec a unes 3.000 hectàrees de les zones 1, 2 i 3. I diversos carrers d'Ull de Cona ja tenen nous reductors de velocitat. Els anomenats coixins berlinesos de plàstic dur i color roig s'han instal·lat a la Murada de Dalt, la de Baix i a l'Avinguda dels Terrers. L'obstacle està calculat de manera que els turismes per la menor distància entre rodes estan obligats a passar per la part elevada. En canvi, els vehicles d'emergències, com les ambulàncies o els camions de bombers, el poden sortejar amb facilitat per l'amplada dels seus eixos. Des de fa uns mesos, el límit de velocitat és de 30 km per hora en sentit únic en carrers de sentit únic i de 20 km per hora als carrers amb una calçada de plataforma única. Sentim a Núria Ventura, l'alcaldessa d'Ull de Cona. Hem instal·lat coixins berlinesos a diferents punts del nucli d'Ull de Cona en la voluntat de reduir la velocitat, donat que havíem constatat que es corria molt. Aquí havien hagut, a més, alguns problemes i, evidentment, queixes dels propis veïns, i per tal de garantir la seguretat dels vianants i dels propis conductors vam decidir instal·lar aquest tipus de mobiliari, diguem, per tal de frenar la velocitat a la que circulen els vehicles. Ara, de moment, hem instal·lat a la Murada de Dalt, a la Murada de Baix, a l'Avinguda Terrés i també al passeig de l'estació. Estaran uns dies mirant a veure si funcionen i esperem que sí. I després, evidentment, ja anirem instal·lant per tots els llocs on hem detectat que hi ha una velocitat excessiva. Només faltaven els restaurants per completar un projecte de desenvolupament turístic a la Terra Alta. I avui s'ha rellençat l'Associació d'Empresaris d'Hostaleria de la Comarca, creada l'any 99, amb una nova junta i una nova presidenta, Anna Miralles, del restaurant Miralles d'Horta de Sant Joan. Treballaran de la mà del sector primari, amb les denominacions d'origen de l'oli i del vi al capdavant, els allotjaments i la resta d'empreses turístiques. Els restauradors volen oferir un calendari potent d'activitats gastronòmiques, començant per reprendre les jornades del Corder i sumar els negocis d'hostaleria en els paquets i experiències turístiques que té i prepara la comarca. Créixer i sumar més associacions és una de les voluntats de la renovada Associació d'Empresaris d'Hostaleria de la Terra Alta. Després d'anys d'inactivitat, avui a Gandesa han presentat una nova junta que vol articular-se en un dels eixos i actius principals del Pla de Desenvolupament Turístic de la Comarca. Jo crec que som una terra emergent, una terra privilegiada, ara estem de moda i hem de saber aprofitar-ho, per tant, el que anem a fer és treballar per això, aportar el nostre granet d'arena, a sumar, si cap, en aquest projecte que teniu impulsat turísticament parlant, a la Terra Alta. El primer que faran és aglutinar tots els negocis de la comarca i reactivar un calendari de jornades gastronòmiques, començant per les de Corder. Des de l'associació també volen coordinar-se per formar part dels paquets turístics dels establiments hotelers i també potenciar les experiències turístiques. I encoratjar la nova junta, de la qual formaré part, a encertar totes les decisions que prenguéssim de cara a enfortir la marca Terra Alta i els productes i la terra en si. Una iniciativa que ha de servir per a rellançar el sector a la Terra Alta. Per a la comarca i per a tot el sector turístic, com és la tornada a posar en impuls en aquesta associació que crec que tanta falta ens fa a la nostra comarca. Som una comarca molt turística, però a més també som una comarca en un alt valor del producte agroalimentari i crec que el sector de la restauració, el sector de l'hostaleria, poseu en valor tant el patrimoni turístic com el patrimoni gastronòmic i sobretot vinculant-ho a tot el que és el producte de qualitat, i en aquest cas tenim denominacions d'origen a la comarca. Fent costat a la nova Junta dels Empresaris de l'Hostaleria Terraltina han estat Francesc Pintado, de la Federació d'Empresaris de l'Hostaleria de Tarragona, i també la presidenta de l'entitat a les Terres de l'Ebre, Juani Pinyana.
I la localitat de Sant Vicenç dels Horts, a Barcelona, ha acollit este diumenge la presentació d'un projecte col·laboratiu entre la llibreria Viladric de Tortosa i l'alumnat del cicle de formació professional de forneria, pastisseria i confiteria de l'Escola d'Hostaleria Institut d'Hortosa en la cinquena mostra internacional de pastisseria. Els alumnes han presentat més de 600 bombons per a la llibreria tortosina, sent una de les tres més antigues de Catalunya, fundada l'any 1760. La finalitat era apropar l'ofici de la pastisseria a la ciutadania amb classes magistrals. Explicaven els passos i secrets de cada pastisser, des de la preparació d'utensilis i la presentació dels ingredients fins a l'execució de la recepta, convertint esta trobada en una experiència única per als comensals. La mostra ha acabat este dilluns i s'han pogut veure pastissers tant nacionals com internacionals. I avui als esports els parlem d'handbol, partit molt complet del disputat este cap de setmana per l'Amposta a la Grama, que va aconseguir un meritori empat a 25 gols davant un gran conjunt com és el Balonmano Castelló, equip de la part alta de la divisió d'honor plata femenina. Partit molt complet el disputat per l'handbol Amposta a la Grama, que va aconseguir un meritori empat a 25 gols davant un gran conjunt com és el Balonmano Castelló, equip de la part alta de la taula classificatòria. L'Amposta va anar sempre per davant, gràcies a una defensa sòlida, una gran Alu López sota els pals i l'efectivitat de cara a porteria. L'equip ampostí va donar bones sensacions i es va arribar al descans amb 14-11. A la segona meitat, el conjunt dirigit per Mateu Castellà va seguir lluitant i al minut 8 de la represa vencia 17-13. Va ser llavors quan el Castelló va mostrar la seva qualitat i va aprofitar dues exclusions gairebé paral·leles de l'Amposta per empatar a 23, quan faltaven 3 minuts per al final del maig. A partir d'aquí, els dos conjunts van ser efectius en atac i a falta de 20 segons va arribar el gol de l'empat castellonenc. L'Amposta va tenir una última possessió de pilota, però el llançament des de 9 metres va ser aturat per la portera visitant. Mateu Castellà, tècnic del handbol Amposta, valora el partit. Un partit contra un rival molt potent. Crec que mai havíem tret cap punt contra aquest equip, no? I més en la situació que estàvem, necessitàvem fer sobretot un bon partit. Han fet un bon partit, sí que s'han de corregir errors, han fet el que tocava, l'equip ha respost a les indicacions que se li ha dit, la intensitat ha sigut brutal, però necessitem donar un passet més endavant, als moments complicats, estar més pendents del que es diu des de la banqueta, i res més, felicitar l'equip perquè l'entrega d'avui ha sigut brutal, no? Llàstima si ens ha escapat al final la victòria, però aquí jo hagués firmat al començament del partit això, un empat contra el Castelló, que va quart a la classificació. El punt aconseguit per les del Montsià va coincidir amb les derrotes de Levante i Granollers, i aquest fet situa les ebrenques a una victòria, 2 punts, de sortir de les posicions de descens. Diumenge vinent, llarg desplaçament a Benidorm per disputar a partir de les 12 el partit corresponent a la 17a jornada del campionat enfront al Benidorm. I el futbol sala Amposta va guanyar el derbi del Montsià contra l'associació esportiva La Sénia per 4-7 en partit de la Lliga de Divisió d'Honor Catalana. Els seniencs es troben en un mal moment i encadenen 5 jornades sense conèixer la victòria. El futbol sala Amposta va guanyar l'associació esportiva La Sénia per 4-7 en el derbi comarcal de la Lliga de Divisió d'Honor Catalana. Els seniencs es troben en un mal moment i encadenen 5 jornades sense conèixer la victòria. En aquest encontre, els locals mai es van trobar còmodes i van anar a remolc durant el maig, tot i avançar-se en el marcador. Al final del partit, Víctor Romero, entrenador dels Ampostins, valorava el maig. Bueno, la veritat que portem tota la setmana treballant per a aquest partit, com cada jornada, i sabíem que anàvem molt necessitats de punts per a no despenjar-nos de la part de la salvació, i la veritat que l'equip l'he vist bé. Ara l'he vist molt nerviós en algunes facetes del partit, però en línies generals no tinc cap queixa i molt content, i ara a pensar ja en la segona volta, que ens queda 13 partits, super cada partit serà una final. D'altra banda, Pau García, tècnic de La Sénia, també es referia al partit. L'Amposta ens ha passat per damunt en totes les facetes del joc. Crec que hem comès molts errors defensius i això ens ha costat gols innecessaris. I bueno, en totes les facetes crec que ha sigut superior en intensitat, en ganes de voler treure el partit, i crec que bueno, són justos guanyadors. Per a sua part, esta jornada, el futsal Tortosa va guanyar al col·legi 4-5. Ara mateix,
La Sénia és 11 amb 15 punts i l'Amposta i el Tortosa són 12 i 13, respectivament, amb 13 punts. Els tres equips ebrencs seguiran lluitant les properes setmanes per sortir de la zona baixa de la taula classificatòria. Arròs Montsià patrocina aquest espai. On ven ara per a la previsió del temps? I ho fem començant en aquestes imatges de la calçada glaçada a la carretera que puja al port, imatge de Joel Durà. Este matí, avui, en unes temperatures que han sigut força baixes, especialment en zones limítrofs de les Terres de l'Ebre. 5 graus sota zero a Vall de Roures o a Maials, 3 graus negatius al Mar Roig. En canvi, a les nostres comarques, la mínima ha estat d'un grau i mig sota zero a la Ribera d'Ebre, en llocs com Benissanet o Vinebre, o també al voltant del massís dels Ports, Max, i a la costa les temperatures han estat entre 1 i 4 graus, les màximes, per exemple, al centre del dia, sí que amb el sol s'han afilat fins als 16 graus. Pel que fa a la previsió, demà en parlarem de ambient assolellat en general, algunes boirines al matí a l'interior de la Ribera, Ribera d'Ebre Nord i al nord de la Terra Alta, i pel que fa al vent bufarà caràcter fluix de mestral, platar el girant al sud en marejol, temperatures que es mantindran les mínimes, pujaran una miqueta les màximes. I l'abans de previsió ens indica ambient assolellat per tota la setmana, domini anticiclònic, temperatures de nou que seguiran sent ben fredes. Avui acabem amb aquesta imatge d'Emilio Zaragoza, aquesta vista de la tarda des de Tivenys. Bé, i res més, només em queda recordar-los que poden seguir informats permanentment a canal24.com, Twitter, Facebook i també al canal Telegram. Moltes gràcies per la seva atenció i ens tornem a veure demà a la mateixa hora. Fins aleshores, que acabem de passar una bona jornada.